les persones ja les tenim, aquestes contradiccions. Ara que el país està buit i no podem sortir, quan només el veiem des de la finestra, ens n'adonem de tot el que no podem tenir. Quan tot això passi, tornarem a omplir places, racons i carrers, jugarem a futbol i tothom en gaudirà. Els paisatges en els que somiem milions seran l'escenari dels nostres petons. Recuperarem reunions i trobades posposades que no podem fer ara que van maldades. Perquè fora de les nostres finestres queden encara cançons, somriures i festes.